Aquí es fa servir el pebrot romesquer. Ets de Tarragona? Soc de Tarragona. Sí. No. I sabries dir de quin territori és típic el romesco? Home, aquí de Tarragona faltaria més. D'aquí de Tarragona, el Serrallo. Del Tarragonès. Què és el romesco? És una elaboració que la pots fer amb guisat o la pots fer com a salsa. Coneixem el romesco com a plat de bordo, no? Plat de barca i plat de guisat. Una picada. Pels calçots, o sigui, pels plats, per exemple... Cuina marinera tradicional, sobretot. I- Cuina tarragonina. Sí. El romesco és una salsa que es menja normalment amb els calçats, però s'hi poden fer molts guisats de peix i de carn i de tot. Quins ingredients porta un bon romesco? Bueno, mira, justament m'ho pillat i mira, porto aquí pebrot romesquer, res d'enyores, pebrot romesquer i ametlles, alls escalivats, una mica de tomàquet també escalivat i tot ben trituradet amb un bon vinagre, amb un bon oli d'oliva, en un guisat de rap, un peix, ficat amb patateta i tot ben guisadet. El pebrot escalivat, ametlla, avellana, una mica de vinagre, l'oli, sal i tomàquets escalivats i alls escalivats també. Ens desvelaríeu l'ingredient secret del romesco? Home, No. Bueno, jo ja ho he dit, un bon vinagre i un bon oli, bàsicament. L'ametlla torrada doncs, ha de ser bona també i sobretot el pebrot. I què va ser primer, el plat de romesco o la salsa? jo crec que el plat de romesco. La salsa, sense salsa no hi ha plat de romesco. A casa teva, qui fa el millor romesco? No en tenim gaire tradició, però els que hem fet sempre l'he fet jo. Qui fa el millor romesco? Jo. Jo, faltaria més. Home, soc cuiner. Si no, anem malament ja. Que sigui pebrot romesquer, que això de la Llora és de Barcelona.